parlarem, ara ho explicarem, però esclar, si tinc l'Arnau, tinc la guitarra, tinc la Maria, tinc la veu, tinc l'emoció i tinc les ganes d'escoltar-vos, doncs toca fer aquest tastet, m'imagino que el trobarem en aquest projecte d'aquesta campanya, aquest tema que ara escoltarem, i fes els honors. Sí, serà un tema brasiler, el que he adaptat la lletra jo, i que es diu Matí de Carnaval, que és de la pel·lícula Orfeo Negro. És un tema conegudíssim de tothom, però en català. Primícia. Uau! Exclusiva mundial! Ara toca escoltar aquest matí de Carnaval. Qualsevol matí pot ser Carnaval si escoltem a la Maria i les notes de l'Arnau, i per tant jo callo, els escoltem i acabem d'explicar com podem ser mecenes d'aquest projecte que ara mateix sona i sona així. Més blau al matí és més blau. El sol, si el crido, vindrà. S'aturarà prop meu i fins l'eternitat el seu camí farà al meu costat. Després jo no sé si n'hi haurà, si el sol tornarà a despertar, si aquesta cançó es fa realitat, serà al teu costat. Més blau al matí és més blau. El sol, si el crido, vindrà. S'aturarà prop meu i fins l'eternitat el seu camí farà al meu costat. Després jo no sé si n'hi haurà, si el sol tornarà a despertar, si aquesta cançó es fa realitat, serà al teu costat. Cantarà el meu cor, cantarà de matí, cantarà sols per tu i sens fi. Uau! Bravo! Uau! L'has fet ben bé teva, l'heu fet vostra, perquè és un tema, com molt bé deia la Maria, segur que des de casa l'han com ballat, però l'has adaptat a la perfecció, no? Amb la fonètica, el so, tot, absolutament. És com una cançó nova, sense perdre l'essència de l'original, però amb la teva petjada, no, Maria? Suposo que sí. Sí, ja t'ho dic jo. Aquesta és la intenció. Ja es tracta d'això, no? És la intenció una mica d'aquest disc, d'aquest projecte. És fantàstic, és fantàstic. De veritat que clar, sempre...